Les mesures ja es van formalitzar al mateix moment, al mateix dia, el diumenge a la nit, ja es van augmentar les vigilàncies i podem estar tranquils que s'està fent una actuació molt forta i per buscar aquesta persona. No esperarà fins que es trobi i anirem fins al final. Això és el que ha dit el president, que la persona que la fa l'ha de pagar. Les peticions dels alcaldes han sigut més, necessitem més pressupostos per a les gestions forestals, poder fer més camins, poder fer les caixes, que baixi una mica la burocràcia, que un ajuntament pugui actuar i fer aquestes caixes i no necessitar tant esforços, a vegades estàs 7 i 8 mesos per aconseguir tots els permisos. No? També les dotacions a les ADFs que tinguin més pressupostos, perquè també a l'hivern estan fent moltes feines amb tema basses i tema també les mobilitats dels camins que se n'en cuiden molt.